Bona tarda, famílies. Soc el Jordi, director de l'escola. Primer de tot, us voldria donar la benvinguda al nou curs. Com ja sabeu, per aquestes dates és moment de fer les reunions d'inici de curs amb les famílies. Aquest curs, degut a la pandèmia, hem de realitzar les reunions amb un altre tipus de format. Així, la reunió tindrà dues parts. Una primera, que és aquest vídeo que us estem presentant, on intervindran les tutories, els referents i jo mateix explicant-vos una part més genèrica. I una segona part, que serà una videoconferència on podreu preguntar els vostres dubtes a les tutores i referents de les vostres classes. En el cas de P3, com ja s'ha fet la reunió ja fa unes setmanes, només tindreu la part del vídeo d'informació general. Jo us comentaré 3 temes. El primer, el que fa referència a l'escola i al Covid, al coronavirus. El segon, el que fa referència a les novetats del curs. I el tercer, el que fa referència al servei de menjador. Així doncs, comencem pel primer tema, el que fa referència a l'escola i al coronavirus. Com ja sabeu, aquest curs hem fet força canvis, alguns visibles, com les entrades i les sortides, i altres més interns, com és el de l'organització pedagògica del centre. Tots aquests canvis els podeu veure en el pla d'organització del centre, el qual us el vàrem enviar per Dinantia ja fa unes setmanes i que a part teniu penjat a la web de l'escola. Per acabar aquest tema, i tal i com vam fer fa uns dies per Dinantia, volem felicitar-vos perquè ho esteu fent molt bé, tant les entrades com les sortides. Això sí, recordar-vos que heu d'intentar no aturar-vos davant del vostre grup classe quan esteu recollint el vostre fill o la vostra filla. El segon tema que tractaré seran les novetats d'aquest curs. La primera, la comunicació escola-famílies. La pandèmia del Covid ha creat una barrera en la comunicació habitual que teníem entre l'escola i les famílies, així que toca adaptar-nos. És important que distingiu entre les comunicacions que voleu fer a la tutoria i les comunicacions que voleu fer amb els departaments de gestió del centre, ja sigui administració, direcció, secretaria. Pel que fa a l'atenció a les famílies per fer algun tràmit, pagament o consulta, us vàrem enviar per Dinantia i també està penjat a la cartellera del carrer els diferents horaris d'atenció segons el que necessiteu i segons amb qui vulgueu parlar. Per altra banda, si el que voleu és dirigir-vos a la vostra tutoria, us oferim 2 canals. El primer, l'agenda escolar, la qual el nen-nena haurà de portar-la a la mà i oberta per la pàgina escrita el dia que vulgueu notificar alguna cosa. I el segon és un email de tutoria, el qual podeu veure a la pantalla i el qual també us el farem arribar per Dinantia. La segona novetat fa referència a les quotes. Recordeu que, excepte P3 i les noves incorporacions, totes les famílies teniu un descompte del curs passat si és que estàveu al corrent de pagaments. Pel que fa a la forma de pagament, teniu 2 possibilitats. La primera, fer un ingrés bancari o transferència. Fa uns dies us vàrem facilitar el compte per Dinantia. El segon, en efectiu o targeta a l'escola. Recomanem, per la seguretat de tothom, fer ingrés bancari o transferència. La tercera i última novetat fa referència als canvis de metodologia, és a dir, a com aprenen els vostres fills i filles amb aquesta nova realitat. Abans de tot, és important entendre 2 conceptes claus. El primer, els grups estables, és a dir, els grups bombolles que estan formats per la classe i per 2 mestres, que són bàsicament el tutor i el referent. El segon, la sectorització dels espais. Cada grup estable s'ubica en un espai fixe. Els pocs espais comuns que es comparteixen són desinfectats constantment pel servei de neteja que està a l'escola durant tot el dia. Pel que fa a les metodologies, comentar-vos que tot segueix igual que els altres anys, excepte els ambients, educació infantil i la plàstica a primària, on els grups deixaran de barrejar-se amb els altres grups. El tercer tema és el de servei de menjador. Les novetats en aquest sentit són 2. La primera, la contractació d'un telèfon exclusiu per temes de menjador del dia a dia. Us atendrà la coordinadora, la Iman. El telèfon us el facilitarem més endavant per Dinantia. La segona són els pagaments. Aquest curs, cada mes,
us arribarà per dinància el que heu de pagar de menjador. A part de la domiciliació bancària o el pagament a l'escola, aquest curs tindreu també el compte corrent del menjador on podeu fer l'ingrés o transferència. Si alguna família està interessada en domiciliar el rebut de menjador, només cal que passeu pel despatx en horari d'administració per emplenar el full pertinent. Per acabar la meva part, m'agradaria recordar-vos altres aspectes importants. És molt important, ara més que mai, tenir la vostra documentació actualitzada. Retorneu, si encara no ho heu fet, al plec de documentació el més aviat possible. Recordar-vos també que a primària cal que els infants portin una ampolla d'aigua individual i mascaretes de recanvi. Per altra banda, aquest curs, per celebrar els aniversaris, no podreu portar res per compartir des de casa. Sense més, moltes gràcies per la vostra atenció i seguidament us deixo amb les vostres tutores i referents que us explicaran aspectes més concrets de cada curs. Gràcies. Ara parlarem de les informacions del curs de P4. Les normes i els consells de P4 serien assistència i puntualitat a les entrades i a les sortides, portar una bata, els temes de salut, sobretot no portar els nens quan es troben malament i tenen febre, el dia a dia de l'aula i el llibre dels números. El llibre dels números és una activitat que s'enduran els nens una llibreta amb números al cap de setmana i es tracta de que vagin mirant pel seu entorn quins números troben i quan hagin trobat algun que escriguin quin número era i que dibuixin on l'han trobat. I després a l'aula, en Rotllana, ho explicarà a tots els companys. L'entrada relaxada és el primer que fem quan arribem a l'aula. És el moment d'acollida al matí dels nens i de les nenes. Ens permet establir un marc de confiança, complicitat, per fer possibles les dinàmiques i relacions positives que ens permeten després treballar junts. Treballem els hàbits i les rutines com saludar i acomiadar-se, rentar-se les mans, anar al lavabo, beure aigua, fer rotllana, treure's les sabatilles a l'hora de psicomotricitat, etc. Una de les metodologies que treballem a l'escola són els racons. El treball per racons és una metodologia que consisteix en organitzar l'aula en diversos espais on l'alumnat està distribuït en petits grups i realitzen unes activitats de manera simultània i autònoma. Activitats diferents. La psicomotricitat. Els infants, quan fan psicomotricitat, aprenen a través del moviment. Aquesta pràctica psicomotriu potencia l'autoestima i la consciència del propi cos. És important que portin roba còmoda, que portin unes sabatilles sense cordons, amb velcro i uns mitjons antilliscants. L'hora del conte. L'hora del conte és un moment de relax, d'estar tranquils, d'escoltar. Escoltar els contes fomenta la lectura, la creativitat, la imaginació i després també la petita biblioteca d'aula per llegir, mirar, compartir. Els ambients. Una altra de les metodologies que treballem són els ambients d'aprenentatge. Són unes activitats que estan proposades per les mestres prèviament, amb materials, i el nen pot decidir a què juga i com juga. I a partir d'aquí el nen va descobrint i es va relacionant. La mestra no dirigeix, sinó que fa un acompanyament durant l'activitat. Projecte. Una altra de les metodologies és el treball per projectes, que assegura un aprenentatge significatiu perquè es parteix del que els nens volen aprendre i també funcional, en el qual els alumnes investiguen i cooperen entre ells i amb les famílies per aprendre. Altres coses que celebrem o que fem a la classe seria els aniversaris, fem una corona, posem cançons i l'explicació que porta cada nen o nena del llibre dels números. Moltes gràcies per la vostra atenció i aquí us deixem amb torn obert a paraules per tots els dubtes que us puguin sorgir.